Els estudiants de la URB podran canviar la data dels exàmens si justifiquen un positiu o una quarantena obligada. De cara a aquesta primera fase decisiva del curs universitari, des de la URB es vol preservar el dret dels estudiants a poder fer l'avaluació de manera presencial. D'aquesta manera, els estudiants que no puguin presentar-se a l'examen perquè són casos confirmats o contactes estrets amb obligació de fer quarantena, han de presentar al professor un justificant mèdic i comunicar-ho a l'aplicació Covid, creada per la mateixa universitat. Des del rectorat es demana al professorat la màxima flexibilitat per poder fer l'avaluació. De cara a l'inici de classes del segon quadrimestre previst per la primera setmana de febrer, la URB treballa amb la intenció de que aquest es faci amb un 100% de presencialitat, tal i com estava previst.